molt poc per a l'arribada dels Reis Mags i com que encara no hem entregat la nostra carta, hem vingut fins al Verger, perquè avui està prevista l'arribada de l'Heraldo Reial, que té que replegar les cartes de majors i menuts destinades a ses majestats els Reis de l'Orient. Així que així estic jo en la meua, que enguany ha sigut molt bo. Primer! El més important de la festa per a nosaltres és que els Reis el dia 6 arriben a Verger, en un acte molt especial que muntem, cada any d'una manera diferent, i la pistoleta d'eixida o alguna cosa així diríem que és avui, no? Han preparat l'escenari perquè arribarà l'Heraldo, ara arribarà l'Heraldo, i han convocat a tots els xiquets i xiquetes del poble, els donem de berenar, la carteta, pujaran, ens ho passaran bé un ratet. Sí que estan al·lucinats, n'hi ha qui venen i ens pregunten què li podem dir, què li podem dir. Porteu tots la carta? Sí! A veure, tu què has demanat? Muntó coses. A muntar coses? I te les portaran totes o què? No. Ah, no, tu ja ho saps, no? Tu què has demanat? Una moto. Una moto? I què més? I una pista de cotxes de Fórmula 1. Però tu t'has portat bé o què? Has sigut bo? Home, algunes voltes sí, però... Tu tens cara d'haver sigut regulín, eh? O què? No, Has sigut bo? ell no fa feina. Qui ho passa millor, els majors o els menuts? Jo penso que els dos, perquè veus la il·lusió dels xiquets, l'ansietat que agarren, no saben què els passa, què es portaran, què no es portaran. I com ho recordeu? Donaves la carta i pensaves que el que posava allí anaven a portar-te-ho. Era un moment molt màgic. Això és la il·lusió de tots els pares i això és el més meravellós que hi ha al món. La meva carta. Ui, però tu t'has portat bé? Ja ha sigut molt bo. Sí? Sí. Ah, doncs si t'has portat bé, el portaran muntocoses. Moltes gràcies. Però si no t'has portat bé, el portaran carbó. Ja ho sé. Els xiquets del Verger com han sigut? Pues en general els xiquets del Verger s'han portat molt, molt bé. Alguna travessureta que altra, però en general s'han portat molt bé. Bueno, jo li deixo la meva carta, eh? Cuida-la bé, que me tenen que portar muntocoses, eh? Jo, la primera que li tinc que donar als Reis, la seua. Moltes gràcies. A vosaltres. Quina emoció. Així està el baúl amb totes les cartes dels xiquets del Verger. Jo tinc els caramels, el globus i així la meva carta. Però li has ficat el nom? Ai, mare, aguanta. Espera que la trobe. Ai, la meva. Espera, estava per així.